Distingir el cant de les diferents espècies d'aus que es poden trobar al remolà a Filipines és una de les activitats que s'han dut a terme amb motiu del Dia Mundial dels Ocells. Els visitants també han pogut fer visites guiades a l'espai natural de Viladecans, veure l'anallament científic d'ocells i els més petits participar al concurs amateur d'identificació d'aus, una tasca una mica difícil per als principiants els primers dies a tothom se li fa com una mica complicat, però no cal intentar ser perfeccionista al principi. Si tens alguna persona que t'ajuda i una bona guia, amb uns prismàtics, mica en mica un van endinsant-se i és apassionant. El que hem de fer constantment, és, sobretot per a la nostra gent de, de Viladecans, és que sàpiga tothom que aquí tenim un espai en què hi ha ocells, hi ha natura, hi ha cants i hi ha el soroll dels avions, però tot això per nosaltres és un veritable gaudi. L'espai natural de Vila de Cans és ideal per als amants de l'ornitologia perquè s'hi poden observar molts ocells amb facilitat. És dels millors llocs per veure ocells perquè a més a més de que n'hi ha molts són fàcils d'observar perquè enmig d'un bosc, per exemple, s'amaguen molt i en canvi aquí són ocells que solen ser grans i que a més a més estan a la vista. L'estiu és l'època de l'any en la qual costa més veure ocells al delta, però a partir de la tardor i fins a la primavera se'n poden observar de moltes espècies diferents.